Doncs estem amb la Laia Esquís, que avui aquí a Torredembarra s'ha imposat el seu primer campionat de Catalunya Elite. Moltes felicitats, Laia. Moltes gràcies. Com ha anat això en aquest trial aquí de Torredembarra? Ens deia l'Eloi que li havia costat suar, que no havia trobat passos massa tècnics, i en el vostre cas com ho has vist? He trobat un nivell que era molt assequible, però tenia molts passos molt tècnics i d'altura, i també passos que, com sempre, marquen la diferència, i això està molt bé. I jo sempre es poden millorar coses, però en general estic contenta de la meva carrera perquè he fet passos que no esperava fer i donant-ho tot estic orgullosa. T'has vist bé, sempre tens aquí a la Vera, no? Que avui competia no puntual del Campionat de Catalunya, però que tens una mica sempre un pas endavant. Com ho veus? Aquí algun dia li prendràs aquest primer lloc del pòdium o ara mateix està molt per sobre? Sempre s'ha d'aspirar dalt de tot i aleshores sempre s'ha de donar tot i llavors els resultats són els que surten. També cal tenir en compte la diferència de temps de totes, aleshores doncs sempre hi ha aquest frec, però en realitat... Sa, el trial és esmerçar. Molt sa, perquè tots tenim molt bon rotllo, però tot el treball té la seva recompensa, per tant, algun dia arribarà. Segur que sí. I ara propers objectius, també aquest campionat d'Espanya entre Sella i Sella? Sí, no... Aspiro a, com sempre, a tope, a veure, mai per donar-ho per perdut, mai, i a veure, donar-ho tot, sempre. A donar-ho tot i a veure què surt, i esperem que surti cara, no? Sí, està clar. Molt bé, doncs moltes felicitats i endavant. A tu, gràcies. Doncs estem amb l'Eloi Palau, que aconsegueix avui aquí a Torredembarra el seu segon campionat de Catalunya Elite, el seu quart en el palmarès particular. Bé, Eloi, em deies ara que al final de la primera volta triple empat i que realment t'ho han fet suar. Sí, la veritat és que ha estat un trial un pèl fàcil, no hi havia cap pas allò que diguessis que fos decisiu, però bueno, a la primera volta això anàvem 3 empatats i després a la segona volta he aconseguit fer tot net, no he fet cap error i així he aconseguit la victòria. I ara quins propers objectius que per aquesta temporada, que bé, tots estem just ara al maig, suposo que campionats d'Espanya amb moltes expectatives, també aquí a Torredembarra? Sí, la veritat és que clar, l'objectiu és guanyar el campionat d'Espanya, és difícil perquè hi ha més gent, hi ha més nivell, però bueno, l'objectiu sempre acaba sent guanyar. Molt bé, doncs moltes felicitats i endavant, ànims. Moltes gràcies.